tarda a tothom. Si us sembla, comencem ja la ponència. Abans que res, agrair la presència de tots els alumnes que tenim aquí, la presència i l'esforç que heu fet sobretot el del matí per desplaçar-vos del matí a la tarda i canviar aquest horari de forma desinteressada. No hi ha problema, és molt difícil, no hi ha problema. Recordeu que això està en el marc de dues assignatures, Introducció a la Comptabilitat i Auditoria Financera. Ell és el professor d'Auditoria Financera, el professor Lluís Martínez, que farà una mica la presentació de l'objectiu de la ponència i us presentarà els dos punts. No recordeu, us passaré aquest full on heu de posar el nom, els dos cognoms. Veureu que hi ha tres columnes, una que posa comptabilitat, posar matí, tarda o nit, els que siguin d'auditoria, marcar una X d'auditoria, i els que no siguin de cap dels dos grups, perquè hi ha un extern, que marquin la X d'extern. Que vinguin a fer un cop, no? Poseu un nom, doneu, sisplau. Ho dic perquè després comptarem caps, que sempre sortien 100 caps i 115 noms. Si hi ha 100 caps, que hi hagin 100 noms. Us deixo un marc de procediments. Bueno, buenas tardes a todos. Lo presento. Eva es auditora con más de 15 años de experiencia. Ha estado como socia de auditoría de una firma nacional mediana. Y Alberto Lofeu, que es economista, empezó su trayectoria como asesor fiscal. Posteriormente pasó a la empresa como director general y actualmente es consultor empresarial y también emprendedor y consultor financiero de diversas empresas. Como decía Josep, esta ponencia se encuadra dentro de la asignatura de contabilidad y auditoría y tiene como objetivo mostraros, de parte de dos personas que se dedican al mundo financiero, mostraros la importancia que tiene el conocimiento contable y el conocimiento financiero en la toma de decisiones. Para ello, por ejemplo, hemos intentado al principio, o han intentado ellos al principio, explicaros algunos aspectos de escándalos que están ahora a la orden del día, como el caso Pescanova, Bankia o algunos otros temas, para que veáis que todos estos temas que estamos viendo en esas asignaturas como contabilidad y auditoría, pues tienen su importancia en el mundo empresarial. Esto lo van a comentar ellos después, pero nosotros en nuestro trabajo diario detectamos que existen economistas, que se dicen economistas, que tienen un conocimiento de los aspectos financieros muy débil. Y el objetivo que queremos con esta ponencia es transmitir la importancia de estas áreas en las que os podéis dedicar como especialistas, pero que en todo caso, si queréis emprender, si queréis dirigir o si queréis estar en un departamento de marketing, tenéis que tener un mínimo de estos conocimientos. Si no, en nuestra opinión, no podemos considerar que somos unos profesionales preparados. Sin extenderme más, ya dejo la presentación en manos de Eva y Albert. Gracias. Bé, bona tarda. Veig que he vingut aquí lliurement, no? Tots? Sí. Per voluntat pròpia, perquè un dilluns a les 4 de la tarda tenir una ponència de comptabilitat és una cosa que a la majoria de la gent li ve de gust. Un dilluns després d'un cap de setmana, suposo, en el qual ningú ha sortit, s'ha estat preparant, descansant i dosificant-se per la ponència d'avui. Per tant, moltes gràcies per venir. Com veieu, no porto ni americana ni corbata. I sempre que puc vaig amb texans i esport, no per res, sinó perquè tinc la llibertat, jo sí, en moltes ocasions, de poder decidir de quina forma vesteixo, inclús sent economista i dedicant-me a l'assessorament. Per tant, primera qüestió que voldria, primer tòpic que voldria trencar avui és aquest estereotip de que algú que es dedica a la comptabilitat, a les finances, a assessorament econòmic en general, té que portar una americana, una corbata i anar sempre ben pentinat. Val? Hi ha molts àmbits d'aquesta matèria que es poden tocar i que no necessàriament es compleix el prototip, a vegades l'estereotip que ens manca. Intentarem fer una ponència que sigui amena, que us permeti a vosaltres sobretot entendre
la importància dels continguts que analitzarem i especialment les sortides professionals que podeu tenir, que són variades, que són transversals en molts casos, i que darrere d'aquesta activitat professional tenir una base econòmica, una bona base econòmica i financera és indispensable. D'acord? Jo aniré parlant, si teniu algun dubte podeu preguntar, si no ho feu al final, però us podeu sentir lliures per aixecar el braç i preguntar-me qualsevol cosa que pugui sorgir. Se'm sent bé? Tinc que cridar més? Molt bé, bueno, cridarem més. Primer de tot, una obvietat. Els recursos són limitats, sí o no? Sí, sí. Si fossin il·limitats estaríem aquí nosaltres avui? No. Quants estaríeu aquí? No. No. Probablement estaríem a fora, veient el mar, tranquil·lets, no? Comentant la jugada, temes que ens vinguessin de gust. Els recursos són sempre limitats. I normalment molt limitats. Per tant, quan un en la seva vida personal, empresarial, té que emprendre determinades iniciatives, té que prendre decisions, té que decidir com utilitza aquests recursos, que sempre seran escassos. Val? El temps, els diners, els recursos humans, tot és un recurs que per una raó o per una altra hi tenim limitacions. I aquests coneixements de comptabilitat, financers, econòmics, el que permeten és saber quins recursos utilitzem, com els assignem, quin retorn tenim d'aquests recursos, per tant, si som eficients o no som eficients, i quines mesures hauríem de prendre per intentar ser més eficients del que som. Val? Algú pot escoltar la ponència tota l'hora, algú la pot escoltar mitja hora, algú pot deixar d'escoltar des del minut 1 perquè no li interessa. Val? Sereu més o menys eficients, en podreu treure més o menys profit. Igual hi ha algú que té algú al cap que pot treure-li molta més eficiència a escoltar-me a mi durant 3/4 d'hora, li recomano que ho faci. Val? Per tant, en cada moment tenim limitació de recursos de tot tipus i tenim que decidir com els assignem. D'acord? Per tant, primera qüestió que ens podríem plantejar. Aquesta matèria és vigent? Realment té sentit adquirir coneixements, que vingueu aquí, dediqueu el vostre temps, diners, adquirir coneixements en aquesta matèria? És vigent això? Té sentit o no té sentit? Segon, si ho fem, en què consisteix realment? En què consisteix? Què vol dir exactament? I tercer, i ara més que mai, tindré sortides professionals? Si dedico aquests esforços, això em pot donar alternatives professionals que em permetin guanyar-me la vida, autorealitzar-me, etc, etc. Intentarem tocar aquestes tres vessants i integrar-les. Us sembla que és vigent la matèria o no? És vigent això? Sí. Ens està costant diners això? Perquè us està costant diners, eh? Ens està costant diners, això? I això? Encara no és clar, no? Sembla? Que ens estigui costant diners? O igual no està clar la quantitat. Empresa privada? Amb inversors, amb accionistes? Cada cop i volta els tercers, la ciutadania en general i els tercers se n'adonen de que allò que deien que facturaven i allò que deien que guanyaven no era veritat. Però no era veritat per una qüestió de matís d'interpretació, sinó que darrere hi havia presumiblement accions fraudulentes. I es discuteix l'acció de l'auditor. Per tant, és vigent. És vigent des de la perspectiva d'activitat privada, és vigent des de la perspectiva d'activitat pública, és vigent des de la perspectiva dels comptes públics,
Per tant, els nostres també, encara que no ho tinguem de forma tangible en el dia a dia, és absolutament vigent. Deute de l'Estat. Deute a administracions públiques. Si algú es pensa que aquest deute no és seu, està equivocat. Si algú amb 85 anys considera que aquest deute no és seu, pot anar en el bon camí. Però amb l'edat que teniu vosaltres, si penseu que no és vostre, esteu cometent un greu error. Perquè tot això s'haurà de pagar. I això es paga amb impostos i amb cotitzacions a la Seguretat Social. I si es paga amb impostos i amb cotitzacions a la Seguretat Social, vol dir que aquests diners hauran de sortir d'algun lloc. És a dir, de les vostres butxaques i de les meves butxaques. I si no n'hi ha prou, vol dir que s'haurà de sortir d'algun lloc, que voldrà dir menys serveis per vosaltres i menys serveis per mi. Per tant, aquest tema a vosaltres us crema i a mi probablement també. A la persona que està jubilada i que té menys esperança de vida, probablement no tant, o gens. Us sona aquest document? Ara us posaré una notícia de fa molt pocs dies, si les posés totes ens estaríem 2 hores, però us posaré l'última. A més d'un canal de comunicació que en teoria hauria de ser afí al perjudicat. Per tant, diguem-ne que no és sospitós de vulgar-li mal. Atrás. Y encontraron facturas que coinciden con las que aparecen en los papeles de Bárcenas. El juez asegura. Ruth dice que un informe de la policía confirma supuestos pagos en negro que el PP habría hecho para reformar su sede en la calle Génova de Madrid. Los investigadores registraron la empresa del arquitecto que hizo las obras y encontraron facturas que coinciden con las que aparecen en los papeles de Bárcenas. El juez asegura que los datos reflejan una presunta existencia en el partido de una cierta corriente financiera de cobros y pagos continua en el tiempo, al margen de la contabilidad remitida por el PP al Tribunal de Cuentas. Además, en el auto el juez asegura que esos pagos no se habrían reflejado ni en la facturación ni en la contabilidad oficial del Partido Popular, sino en la contabilidad paralela o B. Y señala como responsables a Luis Bárcenas y Álvaro Lapuerta, encargados de la gerencia y tesorería. Por los supuestos pagos en B, Ruth cita a declarar como imputados al exgerente del PP, Cristóbal Páez, y al arquitecto que hizo las reformas, Gonzalo Urquijo. También interrogará a varios testigos, entre ellos el exjefe de seguridad del PP. Bé, primer de tot, probablement aquest vídeo o aquesta notícia seria extrapolable a molts altres partits polítics que han tingut responsabilitats de govern durant els últims 15 o 20 anys. Per tant, no us ho prengueu com una qüestió puntual, sinó que tenim tota la sensació de que això s'ha anat produint en més d'una ocasió. Segona qüestió, ho diu un jutge, ja no ho diu un mitjà de comunicació afí o no afí, ho diu un jutge. Tercera qüestió, què s'està dient exactament amb aquesta notícia? Què està dient aquest jutge? El que està dient és que hi ha una entitat que part dels recursos que genera i que després gasta o no, està utilitzant un sistema de comptabilitat aliè a l'oficial, que li permet captar recursos i gastar-los sense el control, en aquest cas, del Tribunal de Comptes. Això és el que està dient el jutge, a partir d'un treball de comprovació que ha fet la policia. Val?
Per tant, inclús per cometre delictes, es porta una comptabilitat. No sabem el grau de rigor d'aquesta comptabilitat, i atenent els comptes corrents del senyor Bárcenas, és probable que algunes partides no entressin en aquesta comptabilitat i tampoc sortissin. Val? Pels futboleros. Qui va millor econòmicament ara, el Barça o el Madrid? Bueno, hi ha diversitat d'opinió. No sé si té a veure amb les banderes o amb criteris interpretatius diferents de la comptabilitat o què. Eh? Us he posat tres indicadors. Tres indicadors. L'evolució de tres indicadors durant els últims anys. Val? Primer indicador, que és important. Ingressos d'explotació. Facturació, les vendes. Com han anat evolucionant aquests últims anys? Val? Pels que no ho veieu, Madrid en blau, Barça en vermell. No va en segones, eh? Estava així el gràfic. Val? Què veiem amb les vendes? Pràcticament l'evolució és idèntica, no? Un petit gap a favor del Madrid, però les vendes s'assemblen bastant en el temps. És millor la xifra del Madrid que la del Barça? Aparentment sí. El que passa que caldria saber el model de negoci que té cadascun dels clubs, perquè potser ens portem alguna sorpresa. Val? Però com a indicador, ingressos d'explotació, bastant similar. Molt bé. Resultats. Aquí hi ha més canvis, no? No hi ha la mateixa semblança, la mateixa evolució. El Madrid ha estat, en els últims anys, capaç de generar millors resultats que el Barça? Sí, no? Inclús al final del senyor Laporta va ser espectacular, va ser una autèntica festa, però les festes es paguen en forma de ressaca i en forma d'euros. 80 milions d'euros de pèrdua. Després el Barça ha tornat a obtenir guanys i en aquests moments té uns beneficis superiors als del Madrid. I a més els beneficis ordinaris són bastant superiors als del Madrid. Val? Madrid ha necessitat vendre jugadors per poder tenir un resultat final similar al del Barça. Però vendre un jugador és una operació extraordinària. El que realment ens interessa d'una entitat és si és capaç de generar ingressos de forma ordinària i de generar beneficis de forma ordinària, desenvolupant la seva activitat, que no és la de comprar i vendre jugadors. Deute net. També el Madrid, en aquest cas, ha estat per sobre, amb un deute net superior al del Barça, però al Barça aquest deute net li va anar pujant, probablement com a conseqüència d'aquestes pèrdues d'explotació, és a dir, d'una sortida de fluxes de caixa neta, i ara sembla que els dos estan en una línia de rebaixar deute. Per què? Perquè estaven excessivament o estan excessivament endeutats. Aquesta és la realitat econòmica de dos clubs. No la que llegiu en els diaris esportius i d'això, que la majoria dels periodistes no tenen ni punyetera idea d'això. Ni punyetera idea. I que barregen pressupost en compte de resultats i dèficit amb guanys o pèrdues. I en els periodistes polítics se'ls hi passa tres quarts del mateix. I si no sou capaços de filtrar aquestes notícies, anar a la font solvent i interpretar les dades, viureu enganyats sistemàticament. En funció de qui us vulgui colar el missatge i de quines intencions tingui. Val? Viure més o menys enganyats en segons quins temes dependrà de vosaltres, no de qui us vulgui informar. Per tant, en quin moment ens trobem ara? Ens trobem en un moment en què el concepte de accountability és més vigent que mai.
perquè és una exigència de la ciutadania. Val? La gent demana rendició de comptes. Què es fa amb els recursos i a on es destinen? A nivell de l'Estat, a nivell de les comunitats autònomes, a nivell d'entitats públiques en general, a nivell de clubs de futbol, a nivell d'empreses privades també, sobretot aquelles que tenen relacions amb l'administració. Són temps en el qual les petites empreses i mitjanes empreses han de tenir un major control dels seus recursos, perquè ni tenen l'accés del crèdit que tenien abans, ni les seves comptes de resultats en general són tan bones com les de fa uns anys. I per tant s'ha de ser més eficient i s'ha de ser més acurat en la despesa. Més eficients i més eficaços. Menys recursos per fer el mateix i més capacitat de resposta. Recursos limitats, el que dèiem abans. Més transparència. No es pot ser més transparent només publicant. Si és més transparent publicant la veritat. Si vosaltres creieu en una empresa i consumiu els seus productes i voleu saber com estan actuant en la seva activitat, no servirà de res que us publiquin una sèrie d'articles o d'informació si després, al contrastar-les, veieu que no són certes. Seran transparents? Potser sí. Seran creïbles? No. Confiança. Confiança en tercers, amb els clients, amb els proveïdors. Els proveïdors us donaran crèdit si no els hi expliqueu la veritat? Els bancs us donaran crèdit si no els hi expliqueu la veritat? Igual torna a haver-hi una conjuntura com la de fa 10 o 15 anys en les quals el diner era molt, molt barat i a més hi havia molt crèdit. És possible que això es torni a donar en el futur. Però també és molt probable que no es doni, almenys en el mig termini. Per tant, si aneu a demanar diners, us haureu de guanyar la confiança d'aquell que li esteu demanant els diners. I si aneu a contractar un proveïdor, el proveïdor està assumint un risc amb vosaltres. I si no li deu confiança, us dirà que no vol treballar amb vosaltres. Per tant, confiança també. En aquests conceptes es mourà la vostra vida professional i inclús us diria que personal. I en aquests conceptes i aquests principis es mourà la vida pública també. I si no es mou en aquests principis, ho haureu d'exigir. Perquè si no us podran enganyar. I ho acabareu notant. Ara l'Eva us explicarà en què consisteix exactament el tema de la comptabilitat i de les finances i després jo seguiré parlant del tema sortides professionals. Hola, sóc l'Eva Aldeguer. Jo, com veieu, sí que porto americana, però tampoc és que vagi vestida com una auditora típica de les Big Four, que suposo que tots coneixeu, perquè si no portaria faldilla, una americana més mona i aniria amb talons. Això també perquè veieu que les noies, també, tot i que ens dediquem a auditoria o al sector financer, també podem anar no tan estrictament vestides com podeu creure. L'Albert ha parlat de que la comptabilitat i la informació que d'ella en traiem és bàsica per prendre decisions. Si vosaltres veieu una empresa, com està en aquest gràfic, la comptabilitat és útil depenent dels agents que estan interessats en aquesta empresa. Poden ser agents interns o agents externs. L'accionista. Per què creieu que la comptabilitat és útil per l'accionista? L'accionista ha posat uns diners dintre l'empresa i espera obtenir rentabilitat en forma de dividends. Per tant, necessita aconseguir informació d'aquesta empresa per veure si la seva inversió que ha fet serà rendible o no serà rendible, en aquest cas, en forma de dividends. Els proveïdors, ja ho comentava l'Albert,
els proveïdors que han de donar, han de servir mercaderies en aquesta empresa, necessiten veure quina és la capacitat de pagament que té aquesta empresa envers a les mercaderies que els hi subministren, o serveis, o el que sigui. Per tant, un proveïdor també estarà atent als estats financers d'aquesta societat i a la informació que pugui treure de la comptabilitat. Els agents interns de la pròpia empresa necessiten una font d'informació fiable per saber si poden acometre una inversió que consideren necessària, per exemple, per l'augment futur de les ventes. Necessiten analitzar si tenen capacitat d'endeutament o si tenen recursos propis per fer front a aquesta inversió, i a la vegada també necessiten analitzar internament si els productes que estan venent són rentables o no són rentables, si poden reduir costos, si poden incrementar marges, i aquesta informació també la dona la comptabilitat. I els clients també estan interessats en quant a que són els que reben els productes d'aquesta empresa, per saber si el seu proveïdor de serveis, en aquest cas l'empresa, doncs és una empresa solvent que, per exemple, pot continuar oferint aquests serveis en el futur. Per tant, veiem que la comptabilitat serveix per prendre decisions tant als agents interns propis de dintre de l'empresa com als agents externs. Depenent de quin agent vagi dirigida la informació, l'analitzarà i traurà unes conclusions a unes altres. També dir que la comptabilitat dona una informació més limitada en quant als agents externs, basada en la comptabilitat externa, que és molt més limitada, que la comptabilitat interna o analítica, que és la que permet analitzar la situació pels agents interns de la pròpia empresa. Llavors, tenim que dintre l'empresa la informació es pot donar en el que és la comptabilitat externa o la comptabilitat interna. La diferència, bàsicament, entre la comptabilitat financera o externa i la comptabilitat interna és que la comptabilitat financera està molt normalitzada, és limitada, moltes vegades està sotmesa a auditoria si es compleixen els límits legals per sotmetre a la societat a auditoria, i que és obligatòria, a més, la comptabilitat externa, portar-la segons marquen els llibres de comerç, i que la comptabilitat analítica, que és també molt important a l'hora de prendre decisions internament, no està tan normalitzada i no totes les empreses la porten. En el fons, què fa la comptabilitat? Què és el que fa un comptable dintre de l'empresa? En el fons, la comptabilitat, ho sabeu tots, segueix una sèrie de procediments estandarditzats. No consisteix en res més que un registre sistemàtic de totes les operacions diàries que es donen a dintre d'una empresa, com poden ser compres, vendes, pagaments, cobraments, inversions, registre de nòmina. I a més, la comptabilitat, estic parlant de comptabilitat externa, aquest registre sistemàtic de les operacions s'ha de fer seguint unes normes d'obligat compliment. D'acord? Aquestes normes d'obligat compliment, en el cas d'Espanya, les marca el Pla General Comptable, que sí que està inspirat en les normes internacionals de comptabilitat i en les normes internacionals de la informació financera. Amb quin objectiu es fan aquests procediments, es registren les operacions seguint aquestes normes tan estandarditzades que tenim? Hem d'aconseguir la imatge fidel. La imatge fidel de què? La imatge fidel del patrimoni, de la situació financera i de les operacions que s'han dut a terme per una empresa en concret. I la imatge fidel per què? Perquè els usuaris d'aquesta informació, de la informació que donarà la meva comptabilitat, puguin prendre les decisions adequades en funció de en quin lloc estiguin. Llavors, enllaçant una mica amb la figura del comptable, val a dir que tots aquests procediments tan estandarditzats i tan mecànics, actualment
estan molt, molt, molt basats en eines informàtiques que qualsevol empresa, sigui petita, sigui gran, té. Les empreses grans normalment tenen programes de gestió que enllacen amb la pròpia comptabilitat i que la figura del comptable, en el fons, ja no hem de pensar en aquell comptable de manguito amb les ulleres i que es passa el dia quadrant, sinó que és una feina molt més enriquidora, donat que el comptable avui dia ha de discernir si aquestes operacions que està comptabilitzant i aquestes operacions tan mecàniques i tan sistemàtiques estan seguint la normativa i, a més, discernir amb que dintre de tota la normativa que hi ha en el Pla General Comptable, tot i que ser molt normalitzada i molt concreta, pot comptabilitzar d'una manera o una altra, però sempre pensant en l'objectiu de la imatge fidel. Val? És a dir, hi ha una part de, no de creativitat, perquè moltes vegades quan hi ha una creativitat molt gran passa tots aquests escàndols que passen, però sí que vull que ho veieu com una feina també d'interpretació dintre d'una normativa d'una mateixa operació, pensant en el fons de l'operació i no en la forma. Val? Amb el nou pla comptable aquest fet ha quedat molt, molt remarcat. Independentment de la forma jurídica que agafin les operacions, el pensar en com s'ha de comptabilitzar un fet comptable amb l'objectiu de la imatge fidel, hi ha més creativitat o més possibilitats de que pugueu discernir respecte a això. Val? Tot i que penseu que sigui una feina molt mecànica i molt avorrida, a vegades, que no ho és. Vale. Després, la figura de l'auditor té l'objectiu d'augmentar el grau de confiança d'aquests usuaris de la informació. Val? El que passa que últimament, donat els escàndols financers que hem tingut, ja heu vist que la figura de l'auditor, doncs, potser ha quedat una mica malmesa. Què fa l'auditor? L'auditor és el que fa és, en base a una feina que es prepara d'acord a una planificació, verifica que els estats comptables i que els estats comptables d'aquesta societat s'ajusten expressen la imatge fidel o no. És a dir, si totes les operacions registrades dintre aquella societat que acaben plasmades en uns estats financers, si aquests estats financers són veraços i reflexen la imatge fidel del patrimoni. I a més, verifica que la manera de comptabilitzar ha estat feta d'acord amb el Pla General Comptable i seguint les normes que marca la normativa. L'auditor, la seva feina, es transmet amb un informe final on dona una opinió sobre el que us he comentat. D'acord? Per tant, veiem que tant la feina del comptable, que és preparar els estats financers perquè els administradors, que són els que acaben assumint, que són els responsables, els que tenen la responsabilitat de la preparació d'aquests estats financers, fan la seva presentació, el comptable ha de vetllar perquè aquests estats financers reflexin la imatge fidel, que després, depenent de si l'empresa està auditada o no, estarà verificada per un tercer extern que, aplicant unes tècniques d'auditoria, haurà d'acabar concloent si aquella informació comptable és veraç o no ho és. Val? Què creieu que ha passat amb aquests escàndols financers que hi ha hagut últimament i quin creieu que ha estat el paper de l'auditor? Perquè, clar, si abans hem dit que la responsabilitat de l'auditor és expressar una opinió sobre si aquests estats financers reflexen o no la imatge fidel, està clar
que, d'acord amb el que surt al diari, si Pescanova va inflar factures falses fins a un 1.264% sobre el preu al client, i aquests van ser els estats financers que es van presentar, i aquests van ser els que es van auditar sense emetre cap tipus de salvetat, sense emetre cap tipus d'objecció, està clar que si això va passar, aquells estats financers no reflexaven la imatge fidel, no? I abans hem dit que l'objectiu de l'auditor és verificar si reflexen o no la imatge fidel. Llavors, què és el que ha passat aquí? Des de la meva opinió, aquí i en el cas de Bankia també, on l'auditor li acaben d'obrir expedient per veure si tècnicament ha realitzat la seva feina d'una manera correcta o no. Aquí jo no sé el que ha passat, aquí si el problema ha estat un problema tècnic, és a dir, que l'auditor no se n'ha adonat, que pot passar, perquè moltes vegades es crea un sistema d'informació molt confús, inclús un sistema d'informació directament dirigit a confondre i a no orientar i a enganyar accionistes, a entitats bancàries, a proveïdors, a tots els agents externs. Si ha passat això i l'auditor no ha sigut capaç de detectar-ho, el que crec en què s'ha de posar èmfasi en aquesta societat i en aquesta professió és en una formació continuada molt més sòlida i molt més estricta de cara a la gent, que podeu ser vosaltres d'aquí uns anys, que fa la feina d'auditor. Però si a més el problema, o a més o el problema no ha estat la falta de formació o la falta de proves que han fet aquests auditors i, per tant, segons les proves que han fet, no han pogut detectar tot això, si és un problema tècnic o un problema de que la feina no ha estat ben feta, crec que s'ha d'apostar per formar molt millor a la gent que està fent l'auditoria. I un dels altres problemes és que probablement el mercat de l'auditoria actualment està en una situació on els preus són molt baixos, el mercat està molt saturat per les quatre grans i per empreses petites, que realment hi ha una lluita d'honoraris molt acarnissada. El rati d'auditoria és un dels més baixos, el rati de preu d'hora d'auditoria és un dels més baixos que hi ha respecte al resta de la comunitat europea. Per tant, també us vull transmetre, tot i que la feina és molt lloable, de que el mercat d'auditoria doncs està com està. Amb la qual cosa, si cada cop en els treballs has de dedicar més hores o has de dedicar menys hores perquè no et surt el rati d'hora, lògicament no pots aplicar les tècniques necessàries per detectar tot això. Això seria un problema tècnic. L'altre problema és que sigui un problema d'ètica professional. El problema d'ètica professional és una qüestió que es pot solventar o bé fent un marc regulatori molt més estricte, val? La nova llei d'auditoria que va sortir fa 2 anys ja contempla un marc regulatori molt més estricte on es marquen molt més casos d'independència de l'auditor envers la societat, perquè no pot ser que l'auditor que s'ha encarregat de verificar si aquells estats financers compleixen amb la imatge fidel o no, sigui el mateix que està fent altres operacions, com pot ser la preparació d'una societat per la seva sortida a borsa. Es pot també regular el que són imposant unes sancions molt més elevades, augmentant el tema el que és les incompatibilitats per ser auditor de la societat. Però també, a part de la regulació pròpia estricta de la legislació aplicable, el que us vull transmetre és que la feina d'auditoria requereix d'una ètica professional important,
Perquè, en el fons, quan tu estàs auditant aquell client a uns honoraris baixos, vols que aquell client, per lo menys, es mantingui durant un període de temps llarg per poder rentabilitzar la primera auditoria, que probablement no t'ha sortit econòmicament rentable, perquè els honoraris són molt baixos, però hem de saber aplicar l'ètica en aquest sentit. I hem de saber i hem de pensar en que hem de ser independents en quant a l'entitat auditada i que hem de transmetre aquesta independència i aquesta ètica en el nostre treball. Perquè si no, aquesta professió, doncs, cada cop que surtin escàndols com els que han sortit fins ara, quedarà més desmillorada. Bueno, mirem les sortides professionals. La Eva és auditora i jo no sóc auditor. Per això ella diu ètica, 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 i jo dic més sancions, més sancions, més sancions, i així hi hauran determinats auditors que no faran, no tindran determinades actuacions. Però bé, probablement les dues coses en l'equilibri si estigui la virtut. Sortides professionals. Els coneixements d'economia i finances, de comptabilitat i de finances, són uns coneixements transversals. Per tant, sigui quina sigui la sortida professional que tingueu al cap, va sortir dissabte? Sigui quina sigui la sortida professional que tingueu al cap, o les alternatives professionals que tingueu al cap, la comptabilitat i les finances us seran d'utilitat. D'acord? Ventes, màrqueting, operacions, direcció general, direcció financera, empresa pròpia, autoocupat, empresa amb treballadors, és igual. És igual. La comptabilitat i les finances seran d'utilitat en qualsevol cas. O perquè serà estrictament indispensable, o perquè us donarà un valor afegit com a professionals davant d'altres que potser no tenen aquests coneixements. D'acord? D'acord o no? Sí. Vale. Un director general. Com en tot, hi ha modes, hi ha conjuntures. Hi ha èpoques en les quals els directors generals han de tenir un perfil molt comercial. I per sectors també varia. Hi ha altres en què els directors comercials han de ser, han de venir d'operacions i han de ser persones que coneixin com es produeix, que tinguin un coneixement molt profund del que és la cadena de valor de l'empresa. Hi ha d'altres en el qual el director general ha de ser d'un perfil molt financer i dominar, conèixer molt bé el negoci i dominar els números del negoci. Val? Hi ha una miqueta de tot. Però al final, si tinguéssim que resumir una feina que és complexa, com la de ser director general d'una empresa, una empresa que fa, a partir d'una activitat concreta, en el sector que sigui, defineix una estratègia. Està en un mercat, opera en un mercat en el que hi ha competència. I defineix una estratègia. Val? Una estratègia que sobre el paper pot ser tan bona o tan dolenta com una altra. Però al final hi ha algú que ha de decidir quina d'aquestes estratègies, possibles estratègies, s'executarà. Quan ha decidit quina estratègia s'executa, què fa? L'executa. I se la juga. I va al mercat amb una sèrie d'objectius, d'iniciatives comercials, amb una sèrie de productes, prioritzant uns mercats sobre uns altres, utilitzant uns proveïdors en lloc d'uns altres, executa aquesta estratègia i aquesta estratègia li dona uns resultats millors o pitjors, excel·lents o nefastos. I què ha de fer amb aquests resultats? Primer, tenir-los i que siguin fiables. I l'auditor ajuda a saber si són fiables o no. Medir-los, que siguin fiables, treure conclusions, és a dir, controlar aquesta execució i aquest resultat, i si s'ha de canviar, redefinir l'estratègia.
I tornem a començar. I tornem a executar. Tornem a tenir resultats i tornem a medir. I redefinim o no l'estratègia o la modulem en funció dels resultats que estem tenint, en funció dels canvis que hi ha en el nostre entorn o d'aquells possibles canvis que preveiem però que no tenim la certesa de que s'hagin de produir. Per tant, ser un director general és bastant complicat. Però si no tenim dades i no les sabem interpretar, és suïcida. I aquest és un dels grans problemes que tenen les pimes d'aquest país. Que els empresaris tenen un perfil molt comercial o un perfil molt tècnic, no han tingut el privilegi que teniu vosaltres de formar-se universitàriament i no controlen això. I com que no controlen això, això ho acaben fent malament. I si això ho fas malament, això també surt malament. Si aquesta nova generació, que sou vosaltres, a part de l'empenta que tenen els vostres pares o les vostres mares, teniu la capacitat de gestionar més professionalment aquests negocis, tindreu molt guanyat. Potser hi haurà més competència, potser hi haurà més dificultats, però també tindreu més eines que ells no tenien. Per tant, aprofiteu aquesta oportunitat per adquirir aquest coneixement, per utilitzar-lo de forma pràctica i integrar-ho en la vostra presa de decisions. Que no només pot tenir a veure amb la vostra vida professional. I si no, penseu en la quantitat de famílies que per no prendre decisions correctes en un moment determinat ara tenen uns problemes molt greus. Com pot ser perdre la vivenda i tenir un deute de per vida. Això són coneixements econòmics i financers també. Què fa un director financer dintre d'aquest cercle virtuós? Probablement no està en l'estratègia o hi col·labora però no pren la decisió. Probablement no està en l'execució, tot i que ajuda, col·labora a que altres l'executin, però el que se li demana és que vegi els resultats i controli aquesta gestió. Crei indicadors, confirmi que són fiables, els interpreti adequadament i aporti aquest coneixement a la direcció general. Si vosaltres sou directors financers d'una empresa i no feu això bé, teniu els dies comptats. Si feu bé i a més aneu més enllà i coneixeu el negoci, coneixeu el sector i us fixeu en com es treballa operacions i com es treballa comercial, sou empàtics i a més teniu l'ambició de ser directors generals, podeu acabar sent directors generals. Però primer heu de demostrar que sou uns bons directors financers. Jo sóc professional independent. Vaig ser director general, vaig ser professional independent amb una firma multinacional. Després vaig entrar en el món de l'empresa com a director general i ara faig una mica de tot, però fonamentalment sóc un professional independent. Això vol dir que assessoro empreses perquè intentin fer millor les coses. Val? Això no vol dir-li a un client què ha de fer o què ha de deixar de fer. Això vol dir analitzar la informació, validar-la i donar-li uns semàfors perquè sàpiguen què està funcionant bé i què no està funcionant tan bé o què directament està funcionant molt malament. Val? Vosaltres, si sou economistes, com li dieu ara, sigui quina sigui la titulació, teniu diverses sortides des del punt de vista professional. I potser n'hi ha d'altres que nosaltres ara no tenim identificades i que en el futur poden ser sortides professionals vàlides. L'assessorament econòmic i financer a empreses. Com us he dit abans, la majoria de les pimes no tenen un coneixement adequat de lo que són les finances. I no utilitzen la comptabilitat com una eina de gestió. La utilitzen com una obligació legal. Gran error. Perquè la comptabilitat recull totes i cada una de les operacions que es fan en una empresa. Totes.
I d'aquesta informació, si és correcta, se'n poden treure moltes conclusions. I molts empresaris no ho fan. Nosaltres els ajudem. Vosaltres també podeu ajudar aquests empresaris, perquè alguns potser tenen un perfil molt tècnic o molt comercial, els podríeu ajudar a fer millor les coses. Assessorament fiscal és una derivada, però que també cal un coneixement comptable i financer de les empreses per donar aquest servei. Almenys en bona part dels serveis d'assessorament fiscal que es presten. Auditoria, no cal dir-ho, ja us ho ha explicat l'Eva. Val a dir que és una sortida professional molt vàlida en quant a que us dona molt de coneixement, no només de diferents sectors, perquè si sortiu de la carrera i comenceu com a auditors, se us donarà l'oportunitat d'anar a auditar diferents empreses de diferents sectors, i no penseu també en que estareu encasillats en fer una prova de mostreig de factura, sinó que normalment passareu per diferents fases, com pot ser revisió de control intern, revisió de circuits, anàlisis de ventes, de compres, d'immobilitzats. Tindreu a part un cap d'equip o un gerent, o digue-li com vulguis, que us revisarà la feina, que us ensenyarà, i a partir d'aquí, dintre de l'estructura de la societat d'auditoria, si és una empresa de les grans, podreu també acabar sent responsable de l'informe d'auditoria i signar els informes, tot i que amb aquesta responsabilitat que tenim ara, que és molta, ja valorareu vosaltres si us acaba interessant o no arribar a poder signar un informe. Què és això? Com anem de temps, per cert? És un quart de sis. Què ens queda de temps? 3-4. D'acord, ho farem ràpid. Això és una compta de resultats, algú per qui ho ha dit. Val? Aquesta és una compta de resultats bastant estàndard, d'un període en relació al període anterior. I en la columna de percentatges teniu el pes de cada partida en relació als ingressos. En l'última columna veiem la variació en termes absoluts de cadascuna de les partides del compte de pèrdues i guanys i la variació en termes relatius. Val? Molt bé. Com li ha anat la venda a aquesta empresa aquest any en relació a l'any anterior? Ha anat bé o malament? Malament. Ha baixat. Ha baixat un 4%, no? I el marge? Millor. Més o menys igual, no? Diríem. 1.000 euros amunt, 1.000 euros avall. Els marges s'han mantingut. Les despeses d'estructura, és a dir, personal, i resta de despeses d'explotació, han baixat. I han baixat en uns imports superiors a la facturació. Com a conseqüència d'això, tenim que el resultat d'explotació, en una empresa que ha baixat la facturació, el resultat d'explotació és millor, substancialment millor. Quina interpretació feu d'aquestes xifres, així, en general? S'han reduït els costos, això és obvi, no? S'han reduït els costos, no? Però els costos es redueixen perquè sí? Ho decideixen els caps. És a dir, hi ha algú aquí que està dirigint l'empresa, o algunes persones que estan dirigint l'empresa. Val? I què s'han trobat? S'han trobat que per les raons que siguin, de mercat, de producte, de posicionament de l'empresa, no són capaços de vendre més, sinó que venen menys. Algú es va donar compte de que o hi havia una estructura que era ineficient, o que algú no estava gestionant correctament i no s'estava incidint en determinades partides de despesa que es podien millorar,
i que calia dedicar-hi temps a això. I un cop s'ha fet, s'ha notat el resultat. Això és gestió. Això és gestionar una empresa. Val? Hi ha aspectes d'estratègia, lògicament, hi ha aspectes de mercat, lògicament, però després hi ha un dia a dia que s'ha d'anar gestionant. I per gestionar això bé, cal informació, i cal prendre decisions, i cal executar-les. I algunes vegades et sortirà bé i les altres et sortirà malament. Però cal fer-ho. Això és informació. I la informació s'ha d'interpretar. El balanç, igual. Abans parlàvem d'operacions, parlem d'activitat. Tot el que ens passa al nostre compte de resultats acaba espetegant en el balanç. I més coses que poden haver-hi. I un balanç s'ha de saber interpretar. Nosaltres hem de saber, ja sigui nostre la compta de resultats i el balanç, ja sigui del nostre client, és igual, ja sigui de l'Estat, hem de saber interpretar aquests números. Algú sap si l'Estat espanyol està en fallida? Ho sabeu o no? No ho sabeu. Doncs igual esteu en fallida i no ho sabeu. Perquè si l'Estat espanyol està en fallida, nosaltres estem en fallida. Potser no es tracta de mirar un dilluns, a aquesta hora, però en algun moment ho hauríeu de tenir en compte. Perquè, de fet, entenc, i aquesta és una opinió molt personal, que és la vostra obligació, en tant teniu el coneixement, és la vostra obligació la de saber-ho. I que quan algú us vingui a vendre la moto, en un míting, pugueu aixecar el braç i dir-li, escolti, vostè ens està portant a la fallida. I li exigim explicacions de per què s'ha arribat a aquesta situació. I si us menteix, pugueu treure les xifres oficials i dir, miri, està en fallida vostè per això, per això, per això. Ho estem. Si no hi ha informació i capacitat d'interpretar-la, difícilment pot haver-hi rendició de comptes. Vosaltres esteu en disposició de poder-ho fer. Tresoreria. Tornem al món de l'empresa. Una cosa és la compta de resultats, l'activitat, la situació patrimonial, però nosaltres hem de ser capaços de preveure en els propers mesos si tindrem els recursos necessaris per poder fer front a les nostres obligacions. Perquè els proveïdors, encara que les administracions públiques i algunes empreses privades no ho facin, en els proveïdors se'ls ha de pagar. I se'ls ha de pagar a termini, com estableix la llei de morositat. I si el proveïdor els pagueu bé, oferiu credibilitat, oferiu confiança, el proveïdor en determinades circumstàncies us ajudarà. I si li intenteu prendre el pèl, lo lògic és que aquest proveïdor, quan pugui, us deixi. Val? Per tant, si vosaltres dirigiu una empresa, o és vostra, o sou els directors financers, heu de saber si l'empresa en el proper any o en els propers mesos podrà fer front a les seves obligacions. I si no, haurem de veure de quina manera podem demanar finançament. O quin tipus d'iniciatives s'han de dur a terme. És a dir, fins que vosaltres no sapigueu interpretar correctament això, des d'un punt de vista econòmic i financer sereu uns inútils. Sereu uns inútils. No servireu per això. I em temo que encara que la vostra feina no sigui en aquest àmbit, si no ho domineu, una mica inútil seguireu sent. Perquè en algun moment algú us dirà, encara que estiguis a ventes, encara que estiguis a màrqueting, encara que estiguis a operacions, has d'administrar un pressupost. I l'has d'administrar bé i de forma eficient. Encara que te'l prepari el de finances, que potser t'intenta colar alguna cosa, haureu de saber quina composició hi ha en aquestes partides, amb què s'està gastant, si podríem ser més eficients, i en cas de que no ho puguem fer,
pensar de quina manera es pot ajudar a que l'empresa en el seu conjunt ho pugui ser. Perquè potser determinades iniciatives del vostre departament no us fan ser més eficients a vosaltres, però fan ser més eficients els d'operacions, o els comercials, o els de qualitat, els que sigui. Val? Hi ha una part del que us estic dient que és de formació professional. Jo sóc economista, tinc estructura mental d'economista. I per tant li dono importància a una sèrie de coses que potser algú altre no us les donarà. Però torno a l'inici. Si els recursos són limitats, els vostres, els de la vostra empresa i els del país on visqueu, on viviu o on viureu, són limitats, cal tenir en compte quins recursos i saber de quins recursos disposem, com els gastem i quin grau d'eficiència tenim. I això no vol dir retallar perquè sí. Ser eficient no vol dir retallar perquè sí. A vegades té a veure amb models de funcionament, a vegades té a veure amb conductes, però sovint tot això, que són intangibles, s'acaben veient aquí, a la compta de resultats. M'he expressat prou clarament? Sí? Hi ha dubtes? Sí.